Se sabias mon país, ani non di frontiero, di l'Uber se spandis du nou foli pupeio. Totes les llengües han de ser oficials, totes les que es puguin ser, que són part de la història. La situació de l'Occità en l'estat francès és verdaderament la situació d'una llengua minorizada. Per parlare escanato, è a dire che non c'è pas cap di riconoscenza ufficiale, che è una lingua che chitomene se dice che è una lingua vertadiero, e fin finale non è sortita in pas dell'image d'un patuès, è a dire di una lingua che è una lingua vertadiero. Beh, sé que vam fer fa poc a França, com si diguéssim, per saber el nom de la comarca, i han posat solament Occità i no estan conformes, volen que sigui Occità a Catalunya. Com dice, l'entrada de la Constitució de les llengües de França, també el president Sarkozy, que sé que era estudiant restaurant, és una pausa entre les llengües de França, mais est à ce coup qu'une petite documente d'entrée de la Constitution, mentre que d'un pays d'autres présidents qui sont non a priori favorables à la langue de France, à la langue minoritaire, n'ont pas forcément plan amélioré, parce que sans la Constitution, ben, n'ont pas grand cause. El que hi ha també és la garantia clara dels drets lingüístics de tots els ciutadans que l'utilitzen per fer-la servir en el marc de l'àmbit oficial. Osco per Catalunya! E d'imagine que per l'Occità hi ha pas de reconeixença o encara, e sabi pas si pot fa avançar la reconeixença de l'Occità en França, sabi pas. Veleu, i de fet el català crec que és una evolució de tots aquests tipus de llengua. Que aquesta llengua no només és una llengua de Catalunya, sinó que la compartim amb la meitat de l'estat francès i amb les balades occitanes del Piemont i fins i tot una mena d'Alguer que hi ha al sud d'Itàlia. Vull dir que és una llengua no només de Catalunya, sinó com el català és una llengua d'altres punts, doncs l'occità també és una llengua que compartim amb altres ciutadans europeus i una llengua que a més ens atansa doncs, els nostres orígens de la nostra poesia, que ens atansa, per tant, també el nostre naixement com a llengua i com a cultura. Això és el que el sistema educatiu ha de saber explicar. Però jo entenc la llengua com una expressió de la cultura i com, evidentment, un patrimoni fonamental que tenim. Per tant, tot allò que siguin llengües és algo que no podem perdre. Per tant, hem de garantir que aquest occità tingui una presència adequada per, si més no, garantir-ne aquesta continuïtat històrica i que esdevingui una llengua que tothom tingui el dret de conèixer-la i el dret de poder-la usar en tots els àmbits, com a mínim de la Vall d'Aran. I tant de bo, i de mica en mica, a la resta d'àmbits formals del conjunt del país. I per això coses simbòliques, si voleu, però que hi hagi diputats que puguin parlar amb occità en el Parlament de Catalunya, té un alt valor simbòlic d'autoestima dels parlants aranesos, però també per visualitzar la presència d'aquesta llengua oficial en el conjunt de Catalunya. Ha sigut un pas a pas i aquests 10 últims anys, 10 últims anys, jo crec que han sigut uns passos més grans. Si sabies mon país, és per tot que t'espero. Si existis pas en loc, és la terra entera.